Hola, sóc Mònica Perales i Massana, directora de l'Escola Coral La Nau de la Universitat de València. I us envio aquest missatge per animar-vos a participar d'aquest projecte tan enriquidor per a totes les xiquetes i els xiquets. Després d'aquests 2 anys, aquests 2 últims cursos, on ens hem hagut de renunciar a tantes coses, ens hem adonat que una de les coses que més ens costa renunciar és a la música. I volem compartir amb tots els xiquets i les xiquetes de 4 a 18 anys la joia de cantar en grup, de fer un treball en equip, d'emocionar-nos fent cançons i compartir música i cultura. Per tot això i moltes altres sorpreses que ens brinda la música coral, us esperem. Apunteu-vos!